No se sap mai quan comença una història. Vull dir, que no vas així tranquil·lament caminant pel carrer i tot de cop et dius mira, una història que comença. Només al final, quan tot s'ha consumat, obres els ulls i et dius la història s'ha acabat. De vegades dic, abans, quan era un nen, però quan deixem de ser-ho? En aquella edat jo me les havia mals. Més endavant. Més endavant seràs gran, ho entendràs, podràs, faràs, aniràs. Però ara per mi tot això ja és un abans. I ja hi soc en aquest més endavant que tan fortament havia somiat. I puc dir que ara que hi soc, estic fins al cul. Recordo quan tenia 7 anys, aferrat al manillar del meu tricicle i fent voltes pel balcó. He d'anar urgentment al planeta Vulgus, on el destí de la humanitat està en joc. Amb el meu carro làser aferrat al manillar, pulveritzaré tots els vulgars vulgasians. Tranquil i no corris tant. La mare m'empipa. La seva presència em fa recordar que encara sóc a casa i no a l'espai sideral. Però no passa res. Els meus ulls ràpidament la converteixen en un horrible nom de l'espai i jo, valent com ningú, li responc: l'horrible verí que et surt per la boca no em podrà aturar! L'humanitat m'ho espera i no els fallaré! Però la mare em diu que ens hem d'afanyar per anar a casa de la tieta. I jo ploro. Em faltaven 25 cèntims per pagar el bus. Vaig provar a passar com si res, usant tot el meu canvi a l'estri de les monedes. Però ell tenia bona orella. Sense mirar-me només, amb el so de les monedes ho va saber. Ni falta. És tot el que tinc. Ni falta. Vaig a l'hospital. Fas bé d'anar a l'hospital quan s'està malament del cap, tu has de fer mirar. La meva mare es mor, capullo! I els teus 25 cèntims te'ls pots fotre pel cul. Commou dir, que la teva mare s'està morint? Els ulls dels altres són portadors d'un destí particular. Aquell és algú! Diu la gent en veu baixa. Doncs el que es va dir que es podia treure un gran benefici, fill de la grandíssima! Em parlo per intentar calmar-me. Faig servir tot el meu vocabulari per tal de pagar la tempesta del meu cervell, de la meva consciència, de la meva ànima, o el que sigui que hi hagi aquí dins, perquè alguna cosa aquí dins murmura molt fluix, molt fluix. La meva mare es mor. Es mor. I ja no m'emprenyarà mai més. Si tingués una pistola... un tret al cap.
càncer. Quantes vegades m'havia cridat enmig de la nit i jo, arrencat del son, arribava a la seva habitació i què passa? Em fa mal! Oh, Déu meu, em fa mal! On et fa mal? Em fa mal, em fa mal, em fa mal! Sí, ja ho sé que et fa mal, a mi també em fa mal! Amb els polzes tractava de fer-li un massatge a la planta dels peus. M'imaginava que el dolor li sortia del cos, del seu, del meu. Però no hi havia res a fer, el dolor era massa fort i jo m'estava allà veient com es consumia i jo ja ni sabia qui era jo. Què puc fer? Què puc fer? I era com quan de petit tornava a casa a buscar el consol dels seus braços. Però ara els seus braços estaven tallats. I no hi havia cap consol possible. Només el metall fulminant de la realitat. Ella em mirava amb el seu rostre desconegut i crec que patia pel meu patiment. Potser el meu regal més bonic. Imprevist insuportable. Abans hi havia una porta al fons del meu cap i en les situacions desesperades arribava a trobar el camí. Durant molt de temps vaig pintar sense dir res a ningú. I aquest lloc, aquest gest de color, era per mi el lloc de la meva llibertat. A mi ja em podien esbroncar, pegar, matar, que jo deia sí, però jo pinto. Què vols fer a la vida? Pintar, mama. Vull dir, quin ofici? Pintar. Em dedicaré a pintar. Encara amb aquestes històries. No. No són històries, mare. Retrats. Retrats? De què parles? Retrats de qui? De tu. De la teva cara. Per no oblidar-te pintaré. Podia haver entès que allò que li oferia era una forma de reconciliació. Un espai per retrobar-nos. Però el present mana. I la meva mare es mor. S'ha conjurat la por, mama. Puc començar el viatge. T'hauria volgut conèixer, però massa pors ens van separar.
Des d'ara seràs el cor de tots els meus colors.